¿De qué formas lo puedes encontrar? Te'l pots trobar amb cogollos, amb... En forma, o sigui, en polsim per fumar-te'l. Sí, aquests que venen amb bossetes. O sigui, no en forma de bosseta, sinó herba dintre de la bossa. Amb bellotes. En chocolate. S'hi poden fer olis. plaques de hachís. Puedes consumir marihuana en forma de magdalena. Fumando, ¿no? Doncs fumant. Segur que hi ha moltes maneres, però... Doncs te'ls pots liar amb tabac, te'ls pots fumar sols... Liat amb un paper... I hi ha gent, inclús hi ha vist gent que s'ho esnifa, gent molt pillada. A vegades també es poden complementar la xocolata amb la marihuana. Clar. Ho pots fotre en un bong, una cachimba. Que és com un recipient on calenten, això és una pipa. Sí. També el pots menjar. Pots arribar a menjar-te'l, a consumir-la. Menjat. Sí, menjat. Amb els brownies, així, no? Pots fer un oli de Maria per relaxar un múscul i que no et faci tan mal. Un batido, lo que quieras, porque es cuestión de chafarla y mezclarla. Ajuntament de Sant Cugat.